La Fundació Alba de Tàrrega va cloure el cicle de sopars i concerts a la fresca, sardines i marinada. En aquesta última ocasió, rebatejat amb el nom de Cargols i Marinada, oferint així un nou producte als prop de 300 assistents que van prendre part a la cita. La nova proposta gastronòmica del certamen fou fruit del conveni establert entre l'entitat targarina i l'Aplec del Cargol, que enguany ha iniciat el projecte Cargolades Solidàries, amb el qual promocionen el producte estrella de la província a través d'entitats de caire social. De moment, des de la Federació de Colles de l'Aplec del Cargol s'han concertat un total de 5 sopars solidaris per aquest 2018, però de cara als pròxims exercicis pretenen ampliar aquestes cites. Que el que pretén és portar al territori la nostra solidaritat, no? la força de la festa, intentar que s'escampi per tot el territori de Lleida, buscant a cada lloc una entitat referent del territori que estigui fent projectes consolidats que en pugui gaudir la gent del territori, i en aquest cas a Tàrrega doncs estem molt contents de poder col·laborar amb l'associació Alba. Per nosaltres això és un projecte molt entranyable, que ens el prenem molt seriosament, perquè és una manera de que la societat reverteixi la força, l'empenta de la nostra festa de l'Aplec cap al territori i cap a gent que ho necessita realment. Des de la Fundació Alba fan un balanç excel·lent d'aquesta edició del Sardines i Marinada, havent aconseguit un èxit d'assistència en les 3 jornades d'aquesta iniciativa. Els diners recaptats es destinaran al parc d'habitatges de l'entitat, un projecte per donar cobertura a alguns dels problemes dels seus usuaris. Són necessitats des de grues per gent que està envellint i que necessitem una grua per poder moure-la d'un lloc a l'altre, o lavabos adaptats també perquè necessitem millorar les nostres infraestructures, o mobiliari en general adaptat perquè realment tot el tema de la bellesa de la gent que s'està fent gran és un problema que ens estem trobant i necessitem que les residències i els habitatges anar-los adaptant a aquestes persones. En l'apartat musical foren la Terrasseta de Preixens i Walking Roots, que amenitzaren la festa d'aquesta jornada única i diferent del programa d'estiu a la capital de l'Urgell.